Bon dia. Avui us saludem des de la platja del Prat. Mireu, això és la casa dels carabiners. És una casa antiga que està al costat de la platja i que ara el Jesús ha anat a fer fotos per dins, perquè no podem entrar amb la bicicleta i ens hem quedat aquí fora. Veieu? Deixat les bicis i el Jesús ha entrat. Mireu, ara arriba el Jesús, que ha vingut a fer les fotos. Què has vist, Jesús? He vist l'antiga casa dels carabiners, que està en runes, però amb tota aquesta passera de fusta que es pot visitar perfectament i es veu tota l'estructura, que és l'únic que s'ha mantingut de l'antiga casa. Veieu? Entrem. Tot el que era la casa antiga, amb aquest sostre de fusta, com tenen les parets antigues, fins i tot aquí dins una figuera, la part de baix, i quan sortim fora, mireu, arribem a la mar Mediterrània, d'acord? Mireu tot el que és la platja del Prat. Veieu? I aquesta volta és tot el que ens permet. Veieu d'on veníem abans? Doncs tot això és el que es veu. I mireu, veieu? Arriben fins a la part de dalt. La part de dalt de lo que era el semàfor, que és on controlaven tots els vaixells a l'entrada del port de Barcelona. Tot això servia a aquest edifici. I aquí el delta, en tots els aiguamolls, i el que són les coses. Fent climentons pel món, ens trobem a gent de Sant Climent. Us saluda el Joan. Adéu, Joan.